A finals d'estiu maduren un dels fruits més característics dels nostres camps, les figues. Encara que una part dels figuerals estan avui abandonats i les figues tenen poca sortida comercial, algunes persones, com en Montserrat Pons, s'hi dediquen amb passió i erudició a la recuperació i estudi d'aquest fruit. Aquesta varietat és una de les més originals i de mala descripció. S'anomena coll de dama blanca negra perquè en el mateix brot en fa de blanca, de coll de dama blanca i coll de dama negra en el mateix brot sense estar empeltada. Aquí estem davant una altra figa espectacular dins el conreu mallorquí, originària de Felanitx, anomenada calderona per la seva forma. Aquesta també mereix ser anomenada dins les excel·lents, és esplendorosa, grossa, excel·lent de sabor. Estem davant una de les figueres més representatives de la finca per la seva qualitat. És una exquisitesa, guapa, esplatosa, boníssima i a més fa dos espelets. A més, per el seu clivellat és un característic preciós. És una figuera que realment pot ser anomenada de la reina i a dins el conreu mallorquí està molt poc estesa perquè és poc coneguda. El figueral de Son Mut Nou, a Llucmajor, hi té més de 1.000 figueres de 330 varietats diferents. 186 o 7 són endèmiques, o sigui, autòctones de les illes, sobretot mallorquines, i després hi ha unes 100 i pico de varietats d'arrel del món, de tots els indrets. N'hi ha d'Egipte, de tota la Mediterrània, és un concepte molt puntual, perquè la Mediterrània és allà on va néixer la figuera, i des de Líbia, Síria, Grècia, Itàlia, Nord d'Àfrica, Tarragona, inclús franceses, de tota la Mediterrània estan localitzades un bon grapat de figueres dins aquest indret. De totes se'n coneix el seu nom i les seves característiques. Tenen en compte que el pagès, que és una persona entesa, una persona que tota la vida ha lluitat a dins un medi hostil, d'això, sempre ha cercat noms característics de cada indret. Per exemple, alanyana vol dir llenyosa, altres indrets com pugui ser de pit de reina, de geniva de mort, indicatiu del color de la polpa, del color de la figa. Bordissot blanca negra, perquè comença amb una maduració en blanca i en cava negra, morisca, donant el peu als seus indrets, de bordissot, de l'Empordà, jorba, que són indicatius dels indrets d'allà on són, i després adjectivades, blanques, verdals, verdaletes, verda, bordissot verda, i després anomenades, que normalment també això tenia molta d'importància, que donaven nom a la figuera en el seu descobridor. Per exemple, la Carolina la va descobrir un tal Carles, originària del Gaida. Per exemple, l'Andreva, adjetivada, un tal Andreu. Normalment són figueres, per exemple, la més elemental, que és la d'Antià Penya, que és originària entre Llubí i Llucmajor, la va trobar un tal Tià Penya i donaren el seu nom. Així ha passat amb moltes, perquè a més hi ha curiositats, com puguen ser una cucurella en forma de cuca, en forma de cucua, una citcelis, que vol dir de 7 cels, perquè l'arbre se fa molt gros. I així, originàriament, quasi totes tenen el seu nom amb un indicatiu propi de cada característica de l'arbre. El primer cap de setmana de setembre en cullen una mostra de diverses varietats per exposar-les a la Fira del Sequer a Lloret. Aneu amb en Colau, aneu en aquella. Sí, aquella també és interessantíssima, del Sant Jaume Gran, aquesta també és una exquisita. Mira, verdal siciliana, en podreu cuir qualcuna. Ha de ser verdosa, aquesta, sí. Aquí es junten amb d'altres procedents d'altres indrets. Enguany s'hi exposen 123 varietats de les 180 existents a Mallorca. També és una figa molt guapa, perquè quan torna madura li fugen les rimes. Però molt guapa. Les rimades tenen aquesta propietat. A la fira, que comença amb la recollida dels figuerals majors, s'hi realitzen altres activitats i exposicions al voltant del món de les figues.
Aquesta festa de sequer arribam ja a la 25a edició i és una festa entre reivindicativa, festiva i d'esbarjo. Conjuga aquests tres aspectes. Aquest aspecte de reivindicació s'ha anat fent aquests darrers anys per tal de donar importància a un producte exquisit mallorquí, que és la figa, i un arbre nostrat, que és la figuera, que conformen el nostre paisatge. El paisatge nostrat també ho conformen els arbres de la Mediterrània, els arbres de Mallorca, no el poden destruir. Si menys tenim el nostre producte, també menys pream el nostre paisatge, i això no ho podem aconseguir, no ho podem consentir com a mallorquins que som. A Mallorca no se fa una festa única i que consideram que té un gran valor perquè ajuda a conservar el patrimoni genètic i vegetal de tota aquesta flora del cultiu de la figuera. I a partir d'enguany ens hem compromesos a sembrar distints tipus de figueres i sortir-les, a regalar-les a la gent interessada del poble que els vulgui sembrar i cuidar i se comprometi després a portar les figues per sequer. La degustació de figues i dels productes elaborats amb aquest fruit és el que té més èxit entre el públic. Aquesta exposició és l'estrella d'aquesta festa. Enguany crec que són 118 varietats que han arribat a aconseguir. I la gent que no és entesa en les figues sí que li agraden per menjar. No sé si heu vist que hi ha un canyissos preparats en figues fresques que aquestes sí que la gent pot degustar i pot menjar. La Fira de Sequer és molt més que una festa. És un acte per reclamar la recuperació d'una part important de les nostres tradicions i per reivindicar la conservació d'un arbre que és una part essencial del paisatge, així com per la seva importància en l'alimentació de moltes espècies, una peça clau dels ecosistemes mediterranis. Salut! Recorda, a Mallorca tenim unes 180 varietats de figues. La Fira de Sequer es celebra cada any a Lloret el primer cap de setmana de setembre. Per saber més, consulta el llibre Les figueres i les figues de Montserrat Pons. Gaudeix del plaer de menjar figues.